Volem fer visible aquest greu problema i defensar els drets dels nostres infants. La supressió d'aquesta línia d'I3 implicarà una disminució del personal i recursos que ja avui dia són insuficients, un augment de la ràtio a les aules que comporta una afectació directa a la qualitat educativa dels més petits en una etapa clau per al seu desenvolupament i integració escolar. L'escola de la Raureda, en aquest cas, ha tingut una demanda molt superior a l'oferta inicial i, per tant, des de l'Ajuntament defensem molt que es mantingui, que s'accepti la decisió de les famílies en la presa de decisió de l'escollir el centre que volen pels seus fills i les seves filles. A vostè li toca aquest col·legi i nosaltres vam comprar una casa aquí a Sant Pere. De què ens serveix Sant Pere si cada vegada el barri està pitjor i a més, vull dir, no trobes plaça de col·legi? Pues nosotros somos una familia afectados por la falta de recursos en el aspecto de la línea del CIEI, porque Raúl tiene una discapacidad y cuando llega a primaria no podrá ser atendido en este colegio, por lo tanto nos tocará irnos a un colegio que sí que tenga esa línea. Tota l'escola i tota la comunitat educativa de mestres, diguéssim, també està recolzant totalment tot aquest moviment, perquè al final ens afecta a tots.